Hola, benvinguts, bona tarda. Terrassa es converteix aquesta setmana en un espai de trobada del sector tèxtil a nivell internacional. La celebració del Congrés Teixint el futur amb el fil de la innovació aquest dijous al Museu de la Ciència aplegarà especialistes europeus i americans. A més, el Congrés coincidirà també amb el Denim Shop Art, la primera edició d'una fira dedicada al texà i que ha obligat a tallar el trànsit de la Rambla d'Ègara a partir d'avui i durant tota una setmana. Ho expliquem de seguida. Abans, però, coneguem la resta de l'actualitat d'aquest dilluns. Ho fem en el següent sumari. La intensa pluja de diumenge ha fet que l'aigua s'acumulés a diversos punts de la comarca, arribant als 100 litres per metre quadrat. El telèfon d'emergència 112 ha rebut 53 trucades des de Terrassa. El Festival TNT omple la ciutat d'espectacles. Durant 4 dies s'ha volgut apropar les noves tendències en les arts escèniques a tots els públics, oferint preus assequibles i espectacles gratuïts. L'Atlètic ha guanyat el Júnior 3-2 amb un gol a 2 minuts per al final en la primera jornada de Lliga. Per la seva banda, el Club Egara ha golejat 5-1 al Holaceta. Un congrés internacional reunirà aquest dijous a Terrassa experts mundials de la innovació tèxtil. S'adreça a responsables de la indústria, però també de l'administració i als estudiants d'ensenyament tèxtils. De moment, hi ha 130 persones inscrites. Terrassa es convertirà aquesta setmana en un espai de trobada del sector tèxtil a nivell internacional. La celebració del Congrés Teixint el futur amb el fil de la innovació, aquest dijous al Museu de la Ciència, aplegarà la ciutat destacats especialistes d'Europa i dels Estats Units per parlar dels nous reptes de la innovació tèxtil, d'entre els que destaca la recerca per obtenir fibres sintètiques a partir de recursos renovables. Poques vegades podrem trobar aquí a casa nostra un congrés amb tanta gent de prestigi que ens ve de fora. Tots són gent d'un prestigi molt contrastat. El congrés s'adreça sobretot a responsables de la indústria, però també de l'administració i als estudiants d'ensenyaments tèxtils. De moment, hi ha 130 persones inscrites. Fomenta molt la cooperació industrial en un sector on la dimensió de les empreses és rellevant. Hi ha grans empreses, n'hi ha moltes de petites i n'hi ha moltíssimes més de mitjanes. El fet de que puguin col·laborar entre elles dins d'una mateixa línia o dins d'una mateixa cadena de valor els hi permet engegar iniciatives i projectes que per si soles no podrien. Aquesta jornada de vessant tecnològica coincideix amb dos esdeveniments més vinculats al sector: l'Assemblea General i el Comitè Executiu d'ACTE, l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees, que presideix Terrassa des del juny de 2013, i la fira dedicada als texans Terrassa Denim Shop Art. Tenim aquesta conferència internacional que d'alguna manera la podem situar com un dels eixos principals d'aquesta setmana, que el que fa és, diguem-ne, mostrar aquest compromís de la ciutat amb el tèxtil al segle XXI. No? A Europa, el 35% de la producció tèxtil són teixits tècnics. El sector dona feina a 1.800.000 persones. I el primer diumenge de la tardor ha estat marcat per la intensitat de la pluja que hem tingut a la comarca, però sense causar incidències greus. A Terrassa s'han arribat a registrar 90 litres d'aigua per metre quadrat quan a partir de les 2 de la tarda començava a ploure de valent. Els bombers han hagut d'intervenir en petites inundacions. La pluja de diumenge ha esgarrat alguna activitat a l'aire lliure, com aquesta visita de les Jornades Europees de Patrimoni. Ha caigut amb intensitat i sobretot amb molta insistència durant les hores centrals del dia. L'aigua acumulada a diversos punts de la comarca s'ha costat als 100 litres per metre quadrat. A Terrassa, al barri Plaça Catalunya Escola Industrial, han caigut 67 litres per metre quadrat en només 3 hores, de les 2 del migdia a les 5 de la tarda. A Matadepera s'han registrat 90 litres per metre quadrat, a Rubí 70 i a Cerdanyola 75. El telèfon d'emergència 112 ha rebut 53 trucades des de Terrassa. Els bombers han efectuat 32 sortides per problemes ocasionats per la pluja. S'han inundat baixos, patis, terrasses i soterranis i alguns cotxes s'han quedat embarrancats, sobretot a la part sud de la ciutat i a l'Avinguda del Vallès i als voltants del Parc Vallès, on el cinema ha patit interrupcions de llum. També s'han embussat embornals i algunes tapes del clavegram han cedit per la força de l'aigua. Hi ha hagut arbres que també s'han vist afectats i fins i tot al carrer Gabriel Querol n'ha caigut un. A Sabadell, l'aigua ha arrossegat vehicles i a la riera de Rubí l'aigua ha arribat a nivells que han obligat a estar atent per si es desbordava. En general, però, no hi ha hagut danys materials destacables. S'espera que les pluges continuïn aquest dimarts al litoral.
Doncs canviant de tema, una torre de l'empresa Tratamientos Térmicos Carrera, situada al passatge Enginyer Playà número 38 de Sabadell, apunta com l'origen del brot de legionel·losi de les últimes setmanes. L'empresa està situada al costat de l'estació dels ferrocarrils de la Generalitat, Sabadell Estació. En principi, s'ha presentat una torre de refrigeració de l'empresa. Pel que fa als afectats, encara queden 11 persones ingressades. En les darreres 24 hores no s'han produït canvis en el nombre d'afectats. Tot i així, encara podria aparèixer algun cas seguint el patró epidemiològic previst. Segons Salut, la investigació epidemiològica dels dos brots, el de Sabadell i Ripollet, posa de manifest que estan controlats. Segons Salut, no hi ha hagut cap cas minici de símptomes des de fa pràcticament una setmana en el brot de Sabadell i des de fa 10 dies en el de Ripollet. El Departament de Salut recorda que la legionel·losi es transmet per inhalació d'aigua polvoritzada o aerosols i que no es transmet de persona a persona. I atenció als conductors perquè la Rambla s'ha tallat el trànsit durant una setmana a partir d'aquest dilluns. El motiu de la mesura és que la Rambla ha d'allotjar la primera edició del Denim Shop Art Terrassa, un certamen dedicat a la roba del texà. La fira se celebrarà del 2 al 5 d'octubre, és a dir, de dijous a diumenge, però el tall de circulació afectarà 8 dies. La Rambla d'Ègara s'ha tallat el trànsit aquest migdia. El tall serà efectiu des d'aquest dilluns 29 de setembre i s'allargarà fins dilluns 6 d'octubre durant tot el dia. El motiu de la mesura és que la Rambla ha d'allotjar la primera edició del Denim Shop Art Terrassa. La fira se celebrarà del 2 al 5 d'octubre, és a dir, de dijous a diumenge. Precisament aquest dilluns han començat les tasques del seu muntatge. En concret, el tall de trànsit afecta el tram de la Rambla d'Ègara comprès entre el portal de Sant Roc i el carrer d'Arquímedes. Els autobusos es desvien pels carrers Arquímedes i Galileu i la resta de vehicles no poden passar pel tram que va des de la plaça del Durer fins al portal de Sant Roc. Poc més de mig miler de persones han pedalejat aquest diumenge per una causa, la d'aconseguir una mobilitat més sostenible. Ha estat en la 7a edició de la pedalada contra el canvi climàtic. L'activitat ha durat una hora i ha recorregut els principals carrers i avingudes de la ciutat amb un itinerari d'uns 8 quilòmetres. Més de 500 persones s'han pujat a la bicicleta per reivindicar un canvi de model i avançar cap a una mobilitat més sostenible, segura i saludable. És la 7a edició de la pedalada contra el canvi climàtic que s'ha celebrat aquest diumenge a Terrassa. La pedalada, d'una hora de durada, ha recorregut els principals carrers i avingudes de la ciutat amb un itinerari d'uns 8 quilòmetres. La tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, té clar quin ha de ser el paper de les institucions per millorar la mobilitat a Terrassa. S'està aprovant en aquests moments, estem revisant el pla de mobilitat, estem aprovant també el pla de millora de la qualitat de l'aire. Ens diuen tots els números, totes les ciutats europees, doncs, que s'han de reduir la contaminació. El principal causant d'aquesta contaminació és els vehicles, el transport. Per tant, és conscienciar la ciutadania de que fent servir la bicicleta, anant a peu o fent servir un transport públic, doncs entre tots farem unes ciutats més netes, més segures, més sostenibles i més saludables. Els ciclistes han agraït una jornada com aquesta per poder circular amb tranquil·litat pel centre de Terrassa, però creuen que encara hi ha feina a fer. Bueno, em sembla molt bé, em sembla que es promogui el vehicle sostenible i, bueno, i és una bona oportunitat per sortir amb la família i disfrutar d'un dia. Estan començant a haver-hi bastants puestos. Gràcies a Vall Paradís, vull dir, tenim molta llibertat per moure'ns cap amunt i cap baix de Terrassa. La Rambla també ens ajuda bastant, però bueno, els altres carrers no és tan fàcil circular per Terrassa. Em sembla molt bé perquè s'ha d'anar a suportar les bicicletes, hem de saber viure bicicletes amb cotxes i motos i ens hem de respectar els uns als altres. Aquesta activitat s'emmarca dins el programa de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura, que se celebra fins al dia 29 de setembre. Enguany, la campanya de sensibilització porta el lema «Fem el carrer més nostre». I de la mobilitat sostenible al transport sostenible. El Mercat de la Independència vol impulsar el servei de repartiment a domicili. Per aconseguir-ho, estan col·laborant amb una empresa de missatgeria ecològica. L'objectiu és que els productes de qualitat i de proximitat arribin a les cases dels clients amb bicicletes i cotxes elèctrics. Des de fa 5 anys es pot comprar online al Mercat de la Independència i des de fa 3 s'ofereix també el servei de compra express. Els clients estan satisfets, però els paradistes volen impulsar-los i augmentar el nombre d'usuaris.
Per aconseguir-ho, l'Associació de Concessionaris del Mercat col·labora des de l'abril amb Mis@Bis, una empresa de missatgeria ecològica. Ara es vol donar a conèixer aquest servei de repartiment que lliga amb la idea de consumir i vendre productes de proximitat i de qualitat amb l'objectiu de fer-los arribar a les llars amb un transport sostenible, bicicletes i cotxes elèctrics. El cost per l'usuari, sempre quan sigui superior a 100 euros, el cost total de la comanda que han fet és zero, i no té cap despesa. I si és inferior, són 4 euros per Terrassa i 7 euros per les urbanitzacions i els pobles del voltant. Mis@Bis és una empresa creada fa un any per un parell d'emprenedors. El mercat va ser el primer client que va confiar en nosaltres i vam començar a treballar amb ells, doncs duent la compra als seus clients. Ara tenen més clients i fan 10 repartiments a domicili al dia de mitjana. Entre mercat, fupars, fruiteries i bueno, varis clients que tenim, uns 10 al dia ben bé. L'oficina d'atenció a l'empresa de l'Ajuntament de Terrassa va posar en contacte l'Associació de Paradistes amb els transportistes. D'aquesta manera, el mercat amplia virtualment el seu horari i facilita la compra als usuaris. El vapor gran ha acollit el cap de setmana la Fira d'Artesania i Ecològica. Tant dissabte com diumenge hi ha hagut conferències, tallers i 28 parades a peu de carrer en productes artesans i relacionats amb l'ecologia. L'èxit de la fira ha fet que els organitzadors ja treballin en una nova edició de cara a l'any vinent. El vapor gran ha acollit durant tot aquest cap de setmana la Fira d'Artesania i Ecologia Terrassoc. Tant dissabte com diumenge hi ha hagut conferències, tallers i 28 parades a peu de carrer amb productes artesans i relacionats amb l'ecologia. Les botigues amb més èxit, les de roba, de plantes i d'alimentació. Una de les prop de 30 parades que hi ha instal·lades a la Plaça Nova per la Fira d'Ecologia i Artesania aquí a Terrassa és el Forner, un comerç vingut directament des d'Arbúcies. Després de passar pel forn, a prop de 220 graus, el pa ja està llest per vendre'l al públic. Primordialment és per dinamitzar aquesta zona, però hem coincidit que amb tots els organitzadors de que una fira ecològica seria pues, un punt en el que no hi ha una altra fira aquí a Terrassa, seria un punt per distingir-nos de les diferents zones de Terrassa. Llavors, per poder repetir, poder fer any rere any aquesta fira. Els comerciants cada cop aposten més per l'ecologia per tots els avantatges que se n'extreuen. Estem molt satisfets. Pensa que un cop coneixes tots els beneficis de l'alimentació ecològica o tot el relacionat, doncs per salut, per estabilitat, doncs per tot el tema ecològic, no deixa de ser el que es feia anys enrere sense productes químics ni pesticides. El bestiar té una qualitat de vida molt més bona que el bestiar que hi ha convencional. Els organitzadors ja pensen en una nova edició de cara a l'any que ve. El festival TNT Terrassa Noves Tendències ha tancat una nova edició després de 4 dies amb un bon grapat de propostes. Terrassa ha tornat a gaudir un any més de les últimes novetats pel que fa al sector de les arts escèniques, tant de sala com de carrer. El festival TNT Terrassa Noves Tendències ha omplert la ciutat d'art des de dijous fins diumenge. En total s'han presentat 23 propostes escèniques, de sala i de carrer, entre les quals hi ha hagut 13 estrenes i 13 coproduccions del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. Un any més, el TNT ha volgut apropar les noves tendències en les arts escèniques a tots els públics, oferint preus assequibles i espectacles gratuïts. Una de les produccions gratuïtes ha estat la de Thank You for Dancing, dissabte a la Plaça Vella, un videojoc en viu, sense cap intel·ligència artificial i amb la Caputxeta Vermella com a protagonista. El mateix dissabte, l'agrupació Senyor Serrano ha presentat a la ciutat un western escènic on la realitat i les seves còpies es barregen. Nosaltres, com a espectadors, quan ens diuen un western, sempre ho associem al gènere cinematogràfic. I el que fem nosaltres aquí és un western, però fem una pel·lícula. És a dir, el que estem fent és una pel·lícula western en directe. El que estem fent és cinema en temps real. Com ho fem? Doncs a través de tot un dispositiu, que està tot... aquesta casa està plena de, diguem-ne, de diferents maquetes, de diferents escenes d'un western, i amb un sistema de videocàmeres i una gran pantalla de projecció, doncs anem explicant com aquesta pel·lícula.
També han destacat propostes com les de David Espinosa, amb molt soroll per a no res, on ha qüestionat el teatre i els textos de Shakespeare amb la seva particular proposta. Yo me cuestionaba el uso de los clásicos en las artes escénicas o las artes en general, porque para mí es algo ajeno, no me interesa demasiado y sobre todo lo que no entiendo es por qué, me parece muy bien que se hagan y lo respeto y está muy bien, pero no entiendo por qué es la mayoría de la producción teatral. Y es algo que nos parece natural. Entonces yo me preguntaba por qué, ¿no? ¿Por qué hay esta necesidad todo el rato de escuchar las mismas historias una y otra vez? ¿Y por qué a mí no me interesan? D'aquesta manera s'acaben 4 dies d'activitat intensa a Terrassa, una ciutat que ha gaudit un any més de les últimes novetats pel que fa al món de les arts escèniques. I ara us parlem del projecte Participa amb el Cor, que busca cantants professionals i amateurs. L'objectiu és que els dies 25 i 26 d'abril de l'any vinent es representi al Teatre Principal Carmina Burana, del compositor alemany Karl Orff. Les proves de selecció es faran els dies 8 i 9 de novembre. Així sona la primera cançó del Carmina Burana, interpretada per una vintena de cantaires. A Terrassa es podran escoltar sobre l'escenari del Teatre Principal més de 500 veus a l'abril. De moment és un projecte que s'anomena Participa amb el Cor, on músics i cantants professionals i amateurs col·laboren sota el paraigua de l'associació Terrassa Ciutat Coral i el suport de l'Ajuntament. La iniciativa s'acaba de presentar públicament perquè els seus impulsors volen que sigui un projecte coral, participatiu i de ciutat. De fet, es tracta de sumar esforços per assolir un objectiu comú. Pretén unir entitats i persones a tall individual a través de la música, de les veus. El Carmina Burana de Karl Orff requereix uns efectius difícilment assumibles per a un dels nostres cors. Per tant, aquesta proposta ofereix ampliar el repertori de les corals i possibilitar als cantaires l'accés a una obra de gran envergadura. Animar a la ciutadania, coral i no, a participar-hi. A participar-hi des del punt de vista de cantar, a participar-hi des del punt de vista de gaudir d'aquesta gran obra de Karl Orff, que és Carmina Burana. Segons el nivell i l'edat de cada cantaire, es pot participar interpretant tot el repertori al 80 o al 50%. Tots els interessats tenen temps per inscriure's fins al 25 d'octubre i les proves de selecció es faran el 8 i 9 de novembre. Es començarà a assajar al gener. Els dies 25 i 26 d'abril de 2015 es representarà al Teatre Principal Carmina Burana. De la col·lecció completa de les cançons se n'han escollit 25. A més de l'orquestra i cors, intervenen 3 solistes, soprano, baríton i contratenor, 2 pianistes i grups de percussió. Es tracta de la primera edició d'un projecte participatiu de ciutat que els impulsors volen que tingui continuïtat. La Federació Catalana d'Entitats Corals difondrà la iniciativa entre els cantaires del Vallès i de tot el país. Terrassa s'ha sumat a les Jornades Europees del Patrimoni. En elles s'han fet diverses visites guiades i s'han obert les portes de museus i equipaments. Destaquen el Nactec, la Casa Alegre de Sagrera, el Castell Cartoixa de Vallparadís o la Torre del Palau. Els que esteu van aprofitar per fer connexions subterrànies i mica desconcertats. Aquest túnel, sabíem per referències documentals que el fossar més o menys, nou carrer que estava construint fora morat, interessant, aquí... Ara estem just al... I hi havia un tercer que suposadament era... I no se sabia ben bé. Més o menys sí, però... Els estaments superiors. I l'alcalde de Terrassa ha rebut aquest divendres a la tarda una delegació de la Junta Directiva del Centre Parroquial Santa Creu. El president de l'entitat, Joan Gómez, ha encapçalat la delegació que li ha presentat a l'alcalde els actes de celebració del 20è aniversari del Centre Parroquial Santa Creu. En total són 25 activitats programades i que es començaran a portar a terme a partir del 4 d'octubre. Totes elles d'àmbit cultural, amb especial èmfasi en el teatre. La reunió s'ha fet a la seu d'alcaldia de l'Ajuntament de Terrassa i ha comptat també amb la presència de Amadeu Aguado, regidor de Cultura. Moment ja per la informació esportiva, que encetem amb l'hoquei herba. La Gara lidera ja la divisió d'honor masculina d'hoquei herba després de jugar-se la primera jornada. I ho és per haver guanyat clarament el Holaceta per 5-1.
Tot i la claredat del marcador, no va ser fins a la segona part quan l'equip del Pla del Bonaire va aconseguir superar el rival. El Club Egara s'ha col·locat líder de la divisió d'honor masculina d'hoquei després de golejar per 5-1 el Holaceta en la primera jornada de Lliga. Un partit marcat per la intensa pluja que ha caigut durant tot el diumenge i que s'ha suspès quan quedaven menys de 10 minuts perquè el camp estava negat d'aigua. Tot i això, els dos equips han donat per bo el resultat. El conjunt de Patricio Quinan ha pogut aconseguir un resultat escandalós, però ha estat poc encertat en les jugades de penal córner. Fins a 6 n'ha llançat, però no ha aconseguit el gol. En canvi, l'equip basc, dirigit pel terrassenc Joan Fitó, ha tret profit del primer intent i ha fet el 0-1 als 7 minuts mitjançant José Basterra. L'Egara, però, ho ha seguit provant i en una bona jugada col·lectiva, Ramon Romeu ha fet l'empat en el segon quart. Amb aquest resultat injust, s'ha arribat al descans. A la represa, els ratllats han estat superiors i han sentenciat. Josep Ferrés, amb la col·laboració del porter, ha fet el 2-1 als 3 minuts. I dos més tard, Ramon Romeu, de penal, ha fet el tercer. De fet, l'Egara ha acabat traient profit d'aquest tipus de jugada i Pepe Romeu i Jordi Clapés han acabat fent el quart i el cinquè gol per al seu equip. Els àrbitres, minuts després, han donat per finalitzat el partit. Era importante empezar con una victoria de local. Bueno, esperábamos de que fuera así, ¿eh? No es que nos haya sorprendido, es un buen equipo, es joven, ¿sí? Que trabaja, está trabajando muy bien. Sabíamos que a la larga nosotros íbamos a romper porque somos un equipo superior. Ellos pecan un poco, es una virtud que sean muy jóvenes y nosotros al estar ya más en la categoría, más metidos y eso, bueno, sabíamos que a la larga con paciencia iba a llegar el resultado. L'Egara, quan s'ha anat al descans amb la possiblement sorpresa d'un empat a 1, ha sortit amb tot el seu potencial, amb tota la seva intensitat que sempre té, és un equip molt intens, un equip molt vertical i no l'hem sabut defensar. S'ha acabat el partit amb un 5-1 que, bueno, que és totalment just i realment l'Egara és un dels candidats al títol. L'Egara visitarà el Polo la propera jornada. Els barcelonins han debutat amb victòria per 0-3 al camp del Sant Sebastián. I ja hem vist com plovia el Pla del Bonaire, també a la resta de la comarca. Eren les 2 de la tarda aproximadament quan va acabar aquest partit. I victòria de l'Egara i també de l'Atlètic Terrassa, en aquest cas per la mínima, davant del Júnior de Sant Cugat i, a més, amb remuntada. La nota negativa d'aquesta primera jornada l'ha donada al Club Deportiu Terrassa, que perdia en el camp del Complutense i, a més, de forma contundent, 4-0. L'Atlètic ha debutat amb victòria a la Lliga, però ha hagut de suar de valent per emportar-se els 2 punts en el seu enfrontament contra el Júnior, a qui ha derrotat per 3-2. Un gol de Jason Nails a 2 minuts per al final ha acabat capgirant el marcador. L'equip de Roger Pallarols ha començat adormit i no s'ha trobat còmode sobre un terreny de joc cada cop més pesat per l'aigua de la pluja. A més, Òscar García ha avançat als santcugatencs al final del primer quart. L'Atlètic pràcticament no ha arribat en perill a la porteria visitant fins al segon període, però li ha faltat encert a l'última passada, a la rematada i també en les jugades de penal. Cesc Mata ha aturat el llançat per Jordi Carrera. A la represa, Marc Voltó ha estat a punt d'empatar, però els àrbitres han assenyalat que la bola no havia traspassat la línia de gol i del possible 1-1 s'ha passat al 0-2. Ferran Saborit ha aprofitat una errada de la defensa groc i negre dins l'àrea per superar Marc Alzada. La remuntada local ha arribat en el darrer període. 2 penals transformats per Marc Sallés han equilibrat el partit i quan s'arribava al final del temps reglamentari, Jason Niles ha punxat una centrada al revés d'Iñaki Freixa per fer el gol de la victòria. Penso que l'equip ha fet un partit molt complet, no hi ha hagut color. Va ser cert que les nostres errades, que han sigut 2 errades puntuals, ens han costat 2 gols i el Junior és un equip que, evidentment, és un equip que està lluitant per estar a la Final Four. Era absolutament injust el 0-2 i llavors a la segona, a l'últim quart, doncs, l'equip ha sortit molt enxufat. Jugant a casa, doncs, aquí sempre et dona un plus i aquest equip, a més, és un equip amb caràcter que ens mereixíem capgirar un partit així. Molt contents pel resultat i sobretot pel joc, que és la prioritat ara per preparar bé l'EHL. La verdad que con malas sensaciones, porque bueno, la verdad que merecimos llevarnos algo de acá y hoy día nos vamos con las manos vacías. Y en el último cuarto, bueno, han tenido una muy buena efectividad en el penalti, han metido de 3, han metido 2 y se han metido en el partido. Tuvimos alguna contra, que también podríamos haber marcado el 3-0 o el 3-1 y lo hubiéramos liquidado, pero no fue así. Diumenge l'Atlètic visitarà el Club Deportiu Terrassa, que ha sumat la primera derrota en perdre 4-0 al camp del Complutense. I a la divisió d'honor femenina, els dos equips terrassencs han debutat amb derrota. L'Atlètic ha perdut per 1-0 contra el vigent campió, el Club de Campo, mentre que el Club Egara ha caigut per 2-1 davant del Polo. El conjunt de Jordi Alastrué s'ha venjat de la derrota davant de les ratllades a la final del Campionat de Catalunya. La internacional Maria Gómez ha avançat les barcelonines als 10 minuts, però en el segon temps l'equip d'Adrián Loc
ha empatat en un refús a la sortida d'un penal córner. La segona autora ha estat Maria Tost, també de penal córner. Jana Borussió ha acabat donant el triomf al Polo quan quedaven 9 minuts per al final. I en futbol, la selecció catalana amateur ha quedat eliminada de la Copa de les Regions UEFA que va finalitzar dissabte a Moldàvia. El combinat català amb el jugador del Terrassa Futbol Club David Batanero, en l'11 titular, tenia suficient amb un empat en el darrer partit contra l'Eastern Region d'Irlanda del Nord per passar a la final d'aquesta competició. Al final, però, el conjunt de Toni Almendros va acabar perdent per 0-1. Catalunya tenia clares ocasions, no només per guanyar, sinó per golejar, però no va estar encertat de cara a porteria. El davanter nord-irlandès Thompson va fer l'únic gol del partit als 9 minuts. Tot i que la selecció catalana ha disposat de moltes oportunitats per equilibrar el partit tant a la primera com a la segona meitat, no va poder superar el porter Nisson. Aumatell, Batanero i Pedro Bilbao van buscar sense fortuna el gol de la classificació de Catalunya. El 18 d'octubre comença una nova edició dels Jocs Esportius Escolars que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Serà el moment que molts joves posin en pràctica la formació que han rebut com a àrbitres de diferents disciplines esportives. Divendres, el Centre Cívic Avalí Estranger va ser l'escenari d'aquest curs destinat a persones majors de 16 anys i que pretenen iniciar-se com a àrbitre de futbol, futbol sala, bàsquet, handbol o voleibol. Una trentena de joves s'han inscrit en aquest curs de formació que té un bloc teòric i un altre de pràctic per poder identificar les diferents situacions que es donen al llarg d'un partit. El curs, que acabarà el proper 4 d'octubre, està dividit en 4 sessions. En aquestes, els formadors ensenyaran als candidats d'àrbitre els recursos metodològics dins de l'esport, primers auxilis i sessions pràctiques amb joc real. Les esglésies de Sant Pere han estat escenari aquest dissabte al vespre del tret de sortida dels actes del tricentenari que organitza el Centre d'Estudis Històrics de Terrassa. La primera activitat ha estat un concert historiat del grup Organistrum Ensemble, en què s'han rememorat les melodies que es cantaven i ballaven a Catalunya durant la Guerra de Successió. El grup Organistrum Ensemble va ser creat el 2003 i està especialitzat en la investigació i difusió de la música medieval, renaixentista i barroca. El concert va servir per presentar el seu espectacle Cançons i danses de Catalunya en temps de guerra 1705-1714. Amb les imatges i la música d'aquest espectacle musical a les esglésies de Sant Pere, acomiadem l'informatiu. Poden seguir l'actualitat aquí a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i, com sempre, per internet, al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda.